Mira, poden començar, si vols, Pere. Eh? Bé, primer de tot, benvinguts i d'entrada i anant de la fundació hem de demanar disculpes, òbvies, perquè estem editant un llibre de 2010. Eh? I jo crec que molta de gent no sabia si arribaria mai a part o no arribaria a part aquest llibre i han considerat que evidentment els deutes s'han de pagar i aquest deute era molt important i simbòlic per dos motius. Primer, com a efecte a l'Escolònia de Lluc, que és el nostre santuari musical de Mallorca. El segon, perquè afecta a un dels dirigents més llarg de la coral de l'Escolònia de Lluc, de la història de la música, que és el pare Jaume Palau, que a més també era compositor, i efectivament, i a més, com a continuació a represa possible del que seria el simpòsium de l'art històric a les Illes Balears i estudis musicals. Aquest llibre veureu que té tres franges, si el mireu així, i veureu que la primera fa referència al pare Jaume Palau, la segona faria referència en els estudis relacionats a l'Escolania de Lluc i la tercera en els estudis musicals, perquè en tant que tampoc no hi ha tant de llocs a on se puguin fer publicacions d'estudis musicals de les Illes Balears, consideràvem que sempre s'ha considerat així, que això també és un espai. Això en primer lloc. Avui parlaran en Rafael Riera, organista de Lluc, Antoni Molet, patró i també estudiós d'art i organista, i molts en Parets, que no ho hauré de presentar jo, perquè faria mal. Jo només vos volia dir un parell de coses. A part de demanar les disculpes, també informo-vos d'un parell d'elements. El primer de tot és que des de la Fundació ja fa un parell d'anys que estan fent feina en la parada en marxa d'una biblioteca arxiu que volen que s'avigui a Ca Parets. Sabeu que l'arxiu Parets és un arxiu primordial per tot investigador musical de Mallorca, ho ha estat així. Està gairebé en la totalitat ja a partir d'aquesta setmana a Can Cirera, Trient de la Pobla. El que seria el fons de llibres de mossèn Parets i de la Fundació ACA estan en procés de catalogació, ja n'hi deu haver uns 300 o 400, però n'hi ha milers, i estan en procés. I a més, comptant amb l'arxiu documental. En l'arxiu documental hi haurà una feinada, tornar a posar en ordre, acabar de catalogar, d'ordenar i tot això, però que sapigueu que està viu, està en marxa i l'objectiu és clar. És a dir, tenir una biblioteca arxiu important i de referència i sobretot a l'abast dels investigadors, que ja crec que és la voluntat. I a més, i jo ja cap aquí, també tenim en marxa un procés de digitalització de tot el que s'obre editada a la Fundació Musical ACA. Les coses de Palacio van despacio, però arribarà. Tenim un procés, un conveni amb la UIC per veure com podem digitalitzar tots els llibres que han publicat a través de la Fundació Musical. I comptabilitzats en pàgines, són 11.000 pàgines editades. I només de Solstice, només de Simpàcium hi ha 5.000 pàgines. Clar, però 5.000 pàgines de 7 edicions a l'abast dels investigadors que puguin fer una recerca acurada i ràpida per començar a tenir un punt d'investigació és molt important, com també és una manera de posar en valor la feina que s'ha fet durant tots aquests anys, que ara exclusivament està en paper. I avui en dia, ja que estigui en paper, clar, és molt mal de fer. Jo no sé com ho han fet els darrers anys, però és mal de fer trobar això. I clar, l'obra publicada serveix de punt de partida. Perquè jo sempre dic, ara no ho dic jo ni sense valor, ho ha dit molta de gent, els amos som petites persones a damunt d'escanes de gegants. A veure, és tota la gent que ha fet feina darrere d'altres, entre els quals n'hi ha molts aquí presents. Si vos pareix, ja he acabat el que vos volia dir. Si vos pareix, mos en pareix que és un dels coordinadors, l'altre era en Arnau Reinés, que per motius de pandèmia no ha pogut ser aquí, parlarà primer ell, després en Toni Molet i per acabar a passar el Riera. Si vos pareix, bé. Bé, jo estic molt content quan me varen dir que tot això se tornava a volar en marxa. I
vaig obrir després problemes, però va, desmonar. Jo vaig dir, al de fi estic content, però pensant que això no se duria a terme. Però quan hi ha gent d'empenta, no? Jo aquí n'hi ha dos, no vull citar nom perquè n'hi ha molts, però aquests dos que manen per més o anen per molt, això és d'agrair en aquest moment en què mos trobem. Ara jo, què diria? Acabar, el lo que vaig acabar a Lluc, que és que de paraula mos varen comprometre, pensau que ja, no sé per mi, ja ho havíem fet honoris causa del pare Martorell. Sí. Després de Lluc ja ho havíem fet. Sí. Però va, així com amb el pare Palau va sortir tot brodat, va ser molt bo de fer, un dia amb en Toni, va ser en Toni, sí, que me diu, hem d'anar a Lluc, dic que què vol fer Lluc. En el pare Palau hem de fer unes jornades i més com a santuari. El dues trull, segurament vos ho va comptar, de les escoles de gramàtica de Mallorca. Si vos fixeu, tots anem a santuaris. Hi hagués escoles de gramàtica no n'hi hagués, però anàvem així. I va dir per què la dedicant al pare Palau. Bé, com sempre, aquella reunió en què consistia, per això, anar xerrant la banda, i deia tal dia, tal hora, tal, normalment l'Ajuntament feia un escritet, també venia, donava els surs, després a la sala aquella gran del miracle de Lluc, van fer la jornada. Però va sortir, per jo, molt redona, perquè ja ho fixareu, no només hi ha el pare Palau. Aquí, per exemple, aquest matrimoni, que sempre que em telefona tant, diguem els noms, que estan a Madrid, que canta la civil de Cantona. És aquí. Sí, peninsular. Aquests, cada punt telefonen. Saps que estan en fora. Jo comprem més que els que estem aquí. Un perquè sent una cosa, un perquè sent l'altra. Per tant, jo la meva idea seria, si vos pareix, que ja amb 80 anys cap això, diríem, però fer el pròxim dedicat al pare. Ja que van, que l'Ajuntament diu que no, bueno, se cerc un altre lloc, en trobarem, no? Qualcú, ara m'insinuaven i a veure, hi va haver un temps que parlaren molt, perquè aquests simpòsiums, aquestes trobades, si han d'anar a gretar, comença a través de la universitat. I aquí a Muro, les jornades de cultura popular, el primer que feien. Hi havia Joan Miralles, hi havia que ser molta gent, els cossiers, varen discutir no sé quin temps pel davant i damunt dels cossiers, no? Després, l'any següent, varen anar, no, si hi varen venir per mi, a Formentera. Sé que ho varen dedicar a Formentera per missa civil, no? No? M'apareix. Després també, al cap d'uns anys, anàvem a Menorca i feim argolls. És a dir, hi havia que pensàvem que això prendia i seria a nivell de govern, vale? Que és el que sempre m'ho deien, quan amb en Toni anaven sobretot a demanar això, el d'arribar al Bribós, el de ser, no només s'ha de ser de Mallorca, això, de... i ho comprem, clar. Per tant, jo, que s'ha de, ara t'he contat Miquel Julià, que és historiador de Menorca, i doncs un pet Toni, un d'Eivissa, que van segur perquè de la premsa. Joan, que és que ho tornau per la marxa. Dic, vos ne faré rival, no passeu pena, i veurem com acaba. Perquè no sabem si això segueix, si d'ells et surts i continuem, o si mostrarà. Això ja crec que ara també és el moment. Ara no devem res a ningú, només devem. Bueno, l'altre sí, però només devem paraula en l'Ajuntament de Montuïri. En aquest sentit, no tenim res més escampat. No? I això era un poc el que vos volia dir. Això és tot. Jo només vos vull dir que he parlat ja amb l'Ajuntament de Montuïri. Ah, sí? Sí. Ah.
sí, en prevenció dels pecats. Ah. I ja m'han dit que sí. Estic content. Que m'ho rebran amb molt de gust. Sant Miquel, Montuïri, se diu. I que el rector d'allà, segurament, m'ho rebrà a l'espai. Sí, el Toni Retor, sí. La Sintònia Retor, diu, pare, m'entoré. Ja han deixat un poc, no? Ah? Ja han greixat un poc. No? Qui? Antoni, no ho sé, vent, com una canya. Sí, i no ho pot de vent. A veure, Antoni, te toca. Mem, jo realment el pare Palau no som el més indicat pel demà, perquè per començar no he estat deixat el seu com ho va ser en Rafael o en Anau, són els més indicats. Jo, la meva coneixença del pare Palau, encara que vengui de molt enrere, si mal no record, Joan Parets era, unes trobades que es van fer a Can Tàpera, devia ser el 67, per posar en marxa la reforma musical de, després del Concili Vaticà II. Va venir Albert Auler, no Lucia Mancisidor i no sé qui més. Sí, sí. I allà vaig conèixer el pare Palau, que acabava d'arribar de Roma després d'estudiar 3 o 4 anys a l'escola pontifícia. Ell abans ja havia estat director de Lluc i després va tornar a començar. Allà el vaig conèixer. I després, una altra trobada que vaig tenir, escat de molt d'any, va ser com vam inaugurar l'Orde de la Porciúncula, que això era el 84, bé, se va inaugurar el 85, i escat d'una setmana va venir ell a Bordador. El va provar i em diu, que m'han put cap a Lluc. Diu, ara mateix el manduria cap a Lluc. Has de dir que tu ho havies fet. Sí, no he deixat res, no he deixat res de sa música, del pare Palau, de tot això. Sí que voldria dir una cosa, i és que moltes vegades la gent troba que la música del pare Palau, sobretot la música, diguem-ne, tiranta clàssica, no és fàcil, és un pot dura. Harmònicament és molt avançat, ella, però en canvi, popularment, no ho és. Per tot Mallorca, se canta aquella d'Espull Major. Escola Major. És una música popular a mesura del poble. Tinc una altra anècdota que em va passar en Beltravi Biloni, que va ser el seu successor a l'escolania de Lluc. Molt de compositors s'enfadaven quan veien que la gent cantava el que havia, cantava malament el que havien compost. A part parlava de tot el contrari, deia, quan el poble agafa un vici, aquí el compositor se va equivocar. No el poble que s'equivoca, aquí el compositor se va equivocar. Són aquestes petites pinzellades que defineixen molt bé el pare Palau. Jo vaig anar a fer el cursor del pare Ireneu Sagarra a Montserrat i vàrem intentar introduir-ho a Mallorca. I vàrem dir, el millor per introduir-ho és l'equip de Catalunya, que ja du molt d'anys, amb el pare Ireneu Sagarra que venguin a Mallorca. Això seria fer l'escola de magisteri. Per circumstàncies atmosfèriques no vàrem poder arribar, però el pare Palau era allà a esperar per veure què era això del mètode Ireneu Sagarra. Era allà per intentar dur-ho cap a Lluc. I poques coses més tenc a dir el pare Palau, però sí que en Rafael ho sap més que jo, que a més de ser un gran músic, era una persona molt humana. I referent a la meva comunicació sobre Lluc com a lloc de formació d'organistes, he de dir que vaig presentar el que tenia en aquell moment, que és una cosa molt, molt minsa. Però quan ho vaig sentir en... El doctor, que no, Biel... Seguí. En Biel Seguí, m'ha dit, mai havia sentit dir aquestes coses, jo li vaig dir, dic, llavors ell estava a Lluc aleshores, dic, he de venir a consultar, dic, perquè aquí han de sortir més coses. I seran també amb altres frares de Lluc, m'ho van dir, no, aquí hi ha un gran eixiu i han de venir moltes coses. No hi vaig arribar a anar, pentura és un mea culpa, o pentura pot ser material de futur, perquè molta gent no ho sap, però segles enrere, la majoria de organistes dels pobles havien estudiat a Lluc, la majoria. I de fet, això en Joan ho va dir moltes vegades també, quan se feien oposicions, quan hi havia un benefici d'orgue a un poble, que era assegurar el manteniment d'una persona perquè aquesta persona fes moure aquell instrument i el mantengués. Quan se feien les oposicions, s'anunciaven els llocs on hi havia mestre de música. Quins eren els llocs de mestre de música? La Seu, Lluc i després Sineu també.
tots els orquestres de Mallorca havien de passar per un lloc d'aquests per aprendre música. I no només organistes, sinó que jo he trobat un parell d'organers, concretament els primers caimaris, no he trobat documentalment, perquè el seu de Lluc m'ho van dir que no arriba tant en fora, en el segle XVI. Però, organers, que havien els caimaris del Cudi, que abans venien de Pollença, que hi havia Pollença, una casa de Lluc. Perquè era el poble més a prop de abans de fer el camí per Caimari i per ser el poble més a prop de comunicacions era Pollença, i tenien una posada a Pollença, i l'escola de Lluc ja en el segle XVI anava a actuar a Pollença, i el primer Caimari, el padrí dels organers famosos, Sebastià i Damià, el vaig documentar jo a final del segle XVI, que l'Ajuntament del Cudi diuen: ara tenim aquí un tal Caimari, diu, jove de 22 anys, diu que el que pot ensenyar tant en els clergues com en els minyons és molt. D'on s'entén un jove de Caimar, un jove de Pollença, que no hi havia escola de música, no hi havia res, se pot ser niat de santuari, és evident. I després, una altra confirmació és que un net seu, quan varen fer el primer orgue de Lluc, fa una deixa en el santuari. I quan se mor, diu que el meu fill faci 15 dies de feina en el santuari per fer les portes del col·legi. O sigui, hi havia un lligam entre aquests organers i Lluc. Molt bé, no me vull allargar més, però gràcies. Ja toca en Rafael. Això ha estat un petit sorpresa de venir aquí i xerrar un poquet. Però bé, seguint en la línia d'en Toni, es ve que jo coneixo el pare Palou des de Sabassant, era el director, jo era Blavet, i el director, el vaig conèixer com a director, com a organista i també com a compositor. De fet, quan ell va morir, jo vaig com encarregar un poquet d'anar a trascar per tincatxes i quartos i anar a fer un poquet de recopilació de la seva obra, perquè ell molt ordenat no era, era un poc caòtic, però bé, anècdotes. I me vaig com a dedicar pues, a fer un poquet de recopilació de la seva música. I la meva idea en un principi era que se pogués editar tota. Vam editar dos volums, un en l'obra d'orgue i l'altre en set salves. Però bé, en queden set per editar perquè hi ha una quantitat de música bastant grossa. Clar, el que ha dit Antoni referent, que diu que el pare Palou popularment era difícil, es veu que era difícil, perquè el seu instrument era l'escolania, no. Ell no pensava popularment, així com Martorell o altres compositors que han fet feina per establir el camp popular a Mallorca. Clar, ell no s'hi va ficar molt. Sí que va fer quatre coses, tot la missa Regina Montilucari, no sé si també va fer coses d'aquestes, un projecte de salms, però sí, hem de pensar que el seu instrument principal era l'escolania. L'escolania també anava variant depenent dels anys. Hi havia anys que l'escolania tenia veus greus, no d'homos, sinó infants que podien fer quasi volta de tenor, i ell escrivia per aquell moment. Vull dir, ell s'anava moldant un poquet a les circumstàncies que ell tenia. Sí que es veu que la comarca que ha dit en Toni, que harmònicament el pare Palou i estèticament era... bueno, sí, avançat, sí, ell li agradava molt... com és això? L'impressionisme. Li agradava molt Debussy, li agradava molt tot aquest tipus de música francesa. Fins i tot Montsalvatge, era un gran admirador seu. I clar, també el fet d'anar a estudiar a Roma, crec que va estudiar amb en Bertolucci i en Carducci. Clar, tot el tema de polifonia ho dominava a la perfecció, clar que sí. La llàstima, sempre ho dic, ja ho dic aquí en petit comitè, és que el pare Palou, de manera organitzativa, no era bo. Ell escrivia tot el que havia d'escriure, no hi posava les coses que havia de posar. Ell tenia un gran intel·lecte, tenia una gran sensibilitat, però li faltava les coses, estimava més fer altres coses que dedicar-se a les seves obres en cos i ànima. I se veu fàcilment, tu agafes una obra seva i veus que tot està fet com en collages, no hi ha una continuïtat, no veus
un discurs fluid. Sí que allà hi veus unes idees guapes, i això, sense desprestigiar la música del Pare Palau, ni molt manco. Però bé, això com a anècdota, vos ho conto. Després, l'altre fet remarcable, clar, és que ell va estar més de 30 anys pues, al càrrec de l'escolania. I és cert que quan va venir de Roma, i digué venir fort, amb coneixements, amb repertori nou, i com aquell que diu, clar, l'escolania també va tenir una repuntada grossa, on va sortir per primera vegada de Mallorca, van anar a Londres i fer un paio de gires i concerts de fora, va ser un poc l'expansió de l'escolania. Jo no sé en els anys 50-60 a nivell musical, a nivell coral a Mallorca, que és qui deriva de referent, amb la capella clàssica, penso jo. No sé què més, poca cosa més, després deriva l'escolania, evidentment. Clar, també fent un poquet de recerca, vaig trobar un parell de, que era molt interessant, un parell de ressenyes de diari, de Nàquido de Càceres, d'uns concerts que van fer per Teatre Principal o l'Auditorium, clar, que la gent s'ha pegat al pescat, que no, de lo bé que allò funcionava. Dic que a nivell musical sí que és una persona que ha tingut una rellevància molt important en el que és a Mallorca. I per si me permets, sí. Un dia me contar, ja li vaig donar importància. Un germà que tenia en l'orquestra simfònica. Tocava la viola, sí. Sí, que li donava una importància, que se el deia que sabia més música que ell. Ah, sí. Que no siguis així. Sí. Perquè li estrenaren una obra seva. L'orquestra simfònica, li estrenen una obra. Sí. I me deia això. Va, ell era molt... Sí, era una persona, l'ha retratat. Era una persona molt senzilla i ara això, el que feia mare diria, venga, no heu d'anar aquí a escriure. Deixeu-me fer. Ell era així. Ell era una persona d'ofici. Feia per el que tenia. Era una persona molt, si calcula quan ho vot, era una persona molt propera i era amb un nivell de humor molt sutil, fins i tot. I, clar, jo no és que l'hagi estudiat la seva obra, però bé, el conec, perquè abans d'estar blavet, després organista. Després també els meus pares van ser molts d'anys els cuiners de la comunitat i dels blavets. Clar, i el Pare Palau era com un de la família. M'on anaven de lloc que teníem vacances i el cap d'ordi ja era que nostre, que s'enyorava d'allà. I el teníem a que nostre i era bé, com si fos un mes de nosaltres. I res més, jo crec que després en els llibres sí que podeu trobar un poc més d'informació de Montell i més o manco. Això és tot, però sí, remarcar la gran importància que ell va tenir a l'escolania. I el millor homenatge que se li pot fer al Pare Palau és que actualment encara hi hagi escolania i se canti la seva música. Clar, i és perquè nosaltres ho tenim molt vist, però l'escolania, a nivell musical, el primer document que hi ha oficial, que és una bula del Papa, mentre diu que hi ha una col·legiata, que és de 1531, però se'n va trobar una altra, de 1280 i busques, no em feia gaudir la data, que és un testament, que és d'un... un testament que on diu que envia aquesta lota una beca a Lluc per estudiar a Lluc, o sigui, de 1280 i busques, allà ja hi ha embrió musical. I la fort és que mai ha estat interrompuda. Han passat pandèmies, guerres, tot el que vulgueu. Surt un moment que va estar interrompuda, va ser l'any passat, que evidentment en el confinament, van haver de partir, però diu com a element musical dins Mallorca, fins i tot dins Europa, bueno, és digne de tenir en compte. Res més. Jo, si em permeteu, m'he votat una anècdota. Va passar amb Pere Reinet. Era nau, com se vol, va ser a Batalluc, també. I quan tenia 8 anys, s'hauran trobat que un dia havien de cantar la Salve i el Pare Palau no compareixia. I l'Arnau se va seure a l'orga i a punt de començar arriba el Pare Palau. I l'Arnau se diu, no, tu toca. Quina Salve saps? Aquesta. Toca-la. En Pere me deia, si s'hagués parat en el seminari, m'haguessin renyat i m'haguessin castigat per seure'm a l'orga. Això també és veritat, jo també em va passar més o menys colors semblantes en misses, ell arribava tard a vegades i clar, escriria, ja ho havia de tocar jo. Clar, gràcies a ell, bé també, el fet d'haver estat blavet també, clar, m'ha donat un bagatge musical, sobretot com a organista acompanyant, que clar, tu te formes.
també ell donava molta oportunitat a les estudiants, a les lovets, si qualcú tocava, després el feia seure o tocava la comunió, o sa, no sé, era... Ell empenyia els qui tenien interès, això també li tinc molt per agrair. Sí, sí, és el que diu en Toni, el que hagi pogut estar lluc, el millor pels organistes i pels músics, és que allà hem interrompudament, des de fa segles, cada dia, hi ha música, cada dia. I no música, té música d'alt nivell. És gros. Si poden afirmar més, que és la més antiga d'Europa, el que ara hi ha hagut. Diuen oficialment, que és la més antiga d'Europa. Bé, però de Montserrat diuen que són ells. No! No, de Montserrat ja els anem discutint, això. No els hi farà entendre. Ah, no, no, se va interrompre molt d'anys, però, Montserrat. Bé, sí. Segle de nou. Aposta, no? Es veu que són dos models semblants, però diferents. Sobretot ara. Ara es veu que l'escola n'hi ha agafat un... S'ha com a mig adaptat, un poquet en els temps moderns. No funciona com a tal, com a escola n'hi ha exclusivament per nens. També s'obertura, les famílies, clar, és que... Però si ho pensem, avui dia tenir una escola és molt complicat, és molt difícil. Què fas tu perquè un fill teu vagi a lluny? És difícil, que un temps, si em volia estudiar, és molt bé, però avui dia hi ha tanta oferta que avui dia, clar, el miracle gros és que hi hagi escola. Calculo vol dir qualque cosa. Exacte. Que trobau... És el que queda amb l'any que ve a Montuïll. Ja han dit sí. Jo me faré molt bé, més si et val ja dir que sí. Llavors ja decidirem, o decidireu a on van l'altre any. Això normalment era dins la setmana de Pasqua, ho no recordau. A més, primer va ser parlat d'aquest nom. D'en Javier Carbonell. Com està en Javier? Sí, Estoni. Va començar per Pasqua, però que llavors no sé per què ho varen passar. Cap buidada de Pasqua. Va començar com a cap buidada sí. De Pasqua. Sí. Llavors ens mos va amunir estudis musical que havia fet en Pere Estorric, en sí. L'orquestra simfònica, sí. I varen dir per què no ho fos. I a Llum Major per mi ja el van enfondre tot. Sí. Sí. No, però com està en Javier? Fa bé, nosaltres com a fundació... Com a Fundació ACA, posem les nostres eines a la vostra disposició. Si voleu que la propera edició d'Estudis de l'Arc Històric i Estudis Musicals se convoqui a Montuïri dins la cap vuitada de Pasqua, i ho acordam, ja tenim el somenatjat potencial que és el pare Martorell, i després la resta obert a Estudis Musicals i tot el relacionat amb Montuïri. I... Perquè ara, enguany, no ho pareix, però el segon poble, després de Lluc, a l'Escorca, és el Falanich. Perquè a Falanich hi ha 3-4 estudis de Falanich, en aquest llibre. En Bartomeu Oliver, el seu fill, això que ha fet en Síria, d'Estanó, hi ha molta cosa. I bé. A Falanich en fèrem, segon nostre seu, fèrem allà. Te'n recordes? Ah, van... Sant Salvador, varen fer. Sí. I d'ahir, ara, si voleu, podria quedar convocat d'aquí, perquè decideixen qui són, no és vera? Jo, troc. Sí. I més tenim un petit compromís. Un compromís, si tu has parlat en Sobar. Jo he parlat amb el regidor de Cultura. Bé, l'home teva, sí. I el regidor de Cultura m'ha dit, jo me compromet així. I per tant, he dit... Ho vas fer una comanda, com un dia, perquè entres... Sí, és de matí. Al principi ho feien dos dies. Ah? Al principi ho feien dos dies. No? El que després van dir, no, només un dia. Sí, dos dies. Dos dies, al principi eren dos dies. Ah, si presentàvem el dia abans... Presentàvem el llibre i llavors es fèiem paraules. Després van dir no, només un dia. Clar, perquè era un segon de voluntat desposada. Començar a la 9:30 fins a les 2 si han de dinar allà i ja n'hi ha. Bé, llavors jo feia 5 minuts.
i vols estar fins a 5 minuts un altre. Que no cabré, i la sabia. No, hi ha una sèrie de coses que en aquest temps, Artà, ara el que m'has mostrat, m'he emocionat, perquè Artà torna a estar molt de moda ara, musicalment. Què feia per Artà? El que podem. No, però és vera, eh? No, el que passa és que hi ha una escola municipal de música que fa molt bona feina. I les escales també fan molt bona feina. L'escola municipal, ara dic, hi han sortit joves que... Això és per la premsa i pel sí. Que t'arriba, que estudien aquell i aquell altre. Sí, hi ha molt de joves que... N'hi ha un que ja estudia per Barcelona, l'altre que és per l'estranger, vull dir que hi ha gent que surt d'allà ben preparada. En Toni Gili estaria contentíssim. Sí, clar. Perquè en Toni Gili duia un trull. Va començar ell a treure música. Tu imagina't si és important que el germà d'en Santiago i tot ve a tocar tant.